in silence, see the danger. Aquests últims dietaris els faig perquè la vida professional, com tu intuïes, no deixa de generar-me, segons com, més decepcions o disgustos que altra cosa. Hola, bon dia. Hola, bona tarda a tots. Un moment, stop. A veure... Hola. M'enfilo. Ui, hola. No. Què? Dedicat. No. Tu estàs satisfet amb això? No, però no ho vull repetir. Això no es pot fer així, i així no hi ha qui treballi. Fins aquí? Mai més. Sí, és una bona història. I espero que us faci feliços a tots. In